Aquesta segona trobada infantil, com vèiem fa un moment, tindrà un espai dedicat a la cultura de la pau. I les gitanes hi dedicaran una sardana. Aquesta peça, per cert, es va assajar dissabte a la tarda a la darrera sessió del taller familiar de sardanes que ha organitzat la colla de gitanes de Santa Eulàlia en el marc del projecte educatiu del poble. El curset ha tingut lloc a l'Escola La Sagrera. S'ha dividit en 5 classes i hi han participat una vintena de persones, des de nens i nenes de 5 anys fins als avis. La programació, en principi, els primers dies era aprendre els passos, perquè hi havia gent que no els coneixia i llavors era aprendre el que és un curt i el que és un llarg. A partir d'aquí llavors és anar enllaçant les coses, no? Fer els curts, tal com van amb la sardana, dues tirades de curts, dues de llargs, i llavors amb els acabaments que hi ha i anar enganxant-ho i anar-ho enllaçant tot. I un cop tot això ja s'ha après, i crec que no tenen dubtes a l'hora de fer els canvis, llavors és aprendre a fer els aires i a saltar, que això és el que estem ara aquests últims dies aprenent.